L'històric rellotge de l'església de Sant Pere de Figueres s'exposa restaurat i en perfecte funcionament al Museu de la Tècnica de l'Empordà de la ciutat. Des de l'any 2003 es trobava en desús quan va ser substituït per un rellotge digital que activés les campanes. Un acord entre la parròquia de Sant Pere, quan n'era rector mossèn Josep Taverner, i la Fundació Pedrosa Pierre ha permès recuperar-lo i mostrar-lo al públic en un lloc destacat del Museu de la Tècnica. Ara caldrà conèixer exactament la seva data de fabricació. No el podíem deixar més temps a dintre del magatzem, teníem moltes ganes d'ensenyar i dir que el tenim, bàsicament també perquè la seva mida fa que sigui difícil de tenir-lo guardat en un magatzem. Ara ens falta la segona part. La segona part és la de la documentació, és descobrir realment de quan és. Tenim alguna idea, perquè l'esfera té un nom d'unes manufactures d'una empresa de roquetes d'aquí del Baix Ebre, però no ens donen prou pistes per poder datar-lo. Ens semblaria que pot ser de després de la Guerra Civil, però també creiem que aquesta empresa potser el que va fer va ser restaurar el que en aquell moment, després de la guerra, que hi va haver-hi l'església va quedar molt derruïda i va estar cremant més d'una setmana, doncs potser va quedar també molt malmès i aquesta empresa el que va fer va ser restaurar-lo. No ho sabem encara, no ens volem avançar a dir-vos ni que és molt antic ni que potser no ho és tant. La recuperació d'aquesta peça contribueix a fer història de ciutat. Aquest rellotge permetrà que la gent conegui què havia estat aquesta joia de la maquinària durant molts anys, des que es va restaurar l'església de Sant Pere després de la Guerra Civil i va estar funcionant, com dic, fins l'any 2003. Per tant, serà conegut, la gent el podrà venir a veure, els escolars, i per tant recuperem una part més de la memòria de Figueres. Josep Maria Saiz s'ha encarregat de posar en funcionament aquest rellotge. A mi aquest rellotge, quan veieu, estava ple de porqueria, de cagades de plomes, d'òxid, de rovellat, engreixat, amb engreix d'anys. Llavors es va haver de desmuntar peça per peça. I començant amb un lateral, desmuntant, netejant, passant-hi el raspall de ferro, ben net, tornant a muntar i anar fent per sectors. I van anar fent des del primer sector fins a l'últim. Ara, el moment de posar l'embora va ser el problema, no? Que afinar que anés a l'hora i que no s'avancés o que no s'atracés ja és més difícil. Però a base de paciència, amb el contrapès aquí darrere, es va lograr. El Museu de la Tècnica de l'Empordà, inaugurat l'any 2004, mostra una de les millors col·leccions de tota Europa de rellotges, telèfons, màquines d'escriure, ràdios, caixes registradores i altres utensilis tecnològics dels segles XIX i XX.